en el grup 4 de comunicació vos recordàvem que també mos podeu seguir a part de TVT, a part de ràdio normal i convencional per la plana web, 3 web www.grup4.com o per l'aplicació la per qualsevol telèfon mòbil de qualsevol banda del món. Anem començat començar aquesta especial vivenda perquè en una, en una setmana hem vist com de, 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 de manera sorpresiva el senyor Pedro Sánchez prometia 50.000 vivendes, llavors es prometia 4.000 milions d'euros per construir vivenda social. Han vist avui com na Francina Armengol ahir va dir que culpa dels ajuntaments que no estan governats per els socialistes no tenen sol per fer suelo, solars, per fer vivenda social. Bueno, recordeu aquella entrevista que vaig fer, per exemple, per exemple, a Neri Jareño, va a Llumajor, diguin que tenen solàcies, estan tudant, podrint, esperant que el govern hi faci vivenda, però ara diu una francina que no. Que només són el balde socialista com el de d'Eivissa, que se deixen sol per fer vivenda pública. Bueno, ara els ha pillat aquesta tarqueta a tots per fer vivenda pública a 38 dies de les eleccions cosa de locos. Anem a, per ordre, xerrarem amb en Sebastià Sagreres, eh, Partit Popular, xerrarem amb el senyor Antonio Gallardo, responsable d'estudi de Sofín, xerrarem amb el senyor Han Lenz, president d'Avini, xerrarem amb el senyor Juan Miguel Artieda, president d'API, tot, això serà durant aquesta hora. Sebastià Sagreres de Vellnou, molt bon dia, tingui una altra vegada, gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per convidar-me, com sempre. Jo vull començar per la part política, la part, sobretot, més eh, uh, de novedat. La novedat és que ahir no fem la en Mangol per anèssima a vellar, ja, ja sembla Sant Duret, a presentar els Sant Bustets. Ara ahir s'ha va firmar no sé què, però to torna-hi, torna-hi. Eh, uh, I alhora, mai fixar, va sense declaracions de la roda de premsa, resulta que els ajuntaments ara sí, ara sí han de ser dissolts. Vull dir, fins ara tot era prohibir, prohibir jo, no es va fer res en sol rústic, i ara els ajuntaments socialistes se diran sol per fer vivendes. Els socialistes, eh? perquè ho va dir clar, perquè els altres posen traves. Anem a, anem a aquesta part. Vivenda, llavors xerren dels anuncis i demà, però ajuntaments no governats per socialistes posen palos, posen palos, per cedir solars per fer vivenda pública digna. Vuit anys després... Vuit anys després de, de Francina Mangal, tots sabem que la vivenda, l'habitatge s'ha convertit en el màxim problema dels ciutadans de les Illes Balears. El preu tant de lloguer com de la compra Eh, a Sergi Blas és allà on ha crescut més d'Espanya. De, se compra un 70% els darrers 8 anys i allò ve un 85% els darrers 8 anys. Davant d'això, la Francina ha començat els darrers dies una operació maquillatge, allà on se fan anuncis de tot tipus, però jo crec que ja ningú ho creu, després eh, de 8 anys. Ahir va tocar rebre eh, en els ajuntaments. Eh, la el presidenta del Mangol ha fiat totes les seves polítiques de vivenda a criticar el Partit Popular, la seva gestió eh, anterior, quan no hi havia problema de vivenda, i en fer anuncis de vivendes de, de protecció oficial. Anuncis que repeteix la primera posada de pedra una i una altra vegada. Són buscats, eh, es pervescut el que fa en Sant Duret o el que ha fet en la seva candidatura. Ara resulta que el problema de la vivenda es culpa eh, dels ajuntaments. Dic jo que els ajuntaments eh, sabran cadascú quins són els problemes uh, dels seus municipis i les competències en vivenda no són seves. Però inclús això de responsabilitats en els ajuntaments del partit popular no és cert. Uh, per exemple, a Santanyí, uh, l'Ajuntament va posar a disposició sal perquè se poguessin fer uh, vivendes socials. Altres ajuntaments, tant socialistes com populars, com gestionats per Pi, com gestionats uh, per més, um, tenen detectades quines són les seves prioritats. Hi ha municipis que no tenen tal grau d'atenció com el eh, bloc general a les Per tant, jo crec que no s'ha de, no de llevar les responsabilitats de damunt i que no fa mudat que traspassi el problema en, en els ajuntaments. Els darrers dies hem vist un autèntic allau d'anuncis amb aquesta operació de eh, maquillatge, no del metge abans dels ajuntaments. Hem vist com prometien 50.000 eh, vivendes de xareps a tota Espanya i quan en realitat hem gretat un poc i hem desglosat eh, a les illes Balears i quan ho acabem de veure quedaran en, en poc més d'un parell eh, de desenes els 50.000 pisos que oferia en Pedro Sánchez de tot Espanya i que en Francina Armengol hi va fer man velletes en ces hores dient que Balear Balears això supondrien 400 o 500 eh, habitatges, quan vam mirat un poquet si hi descomptem aquells pisos que, que estan destrossats, que tenen desperfectes, que no són habitables, quan hi descomptem aquells pisos de Tsarep, que estan ocupats i que en les polítiques de Francina Armengol i d'en Pedro Sánchez per desocupar lo se tardaran un parell d'anys. I quan veiem aquells immobles de Txarep que no són pisos, sinó que senzillament són solars, i en so, el que se tarda en Francina Armengol per, per, per tenir una llicència per construir d'aquí a que siguin vivendes, passaran quatre, cinc o sis anys, veiem que aquesta mesura que va anunciar en Pedro Sánchez i que la presidenta Armengol li va fer manvelletes en ces hores, quedarà pràcticament en no res. Eh, jo no vull ser eh, un romàntic, però crec que les polítiques de vivenda no s'han de fiar només a la construcció de vivenda social, de vivenda de protecció oficial. Crec que han de creure en els propietaris i en la iniciativa privada. Hi ha més de 70.000 cases i pisos buits propietat de particulars segons dades de la conselleria de la presidenta Armengol que en aquest moment estan tancades, a i precisament estan tancades passaport que tenen els propietaris davant la inseguritat jurídica que hi ha. Jo crec que és aquí que hem de fer feina. 70 o 80.000 vivendes tancades de propietat particulars enfront en aquest parell de desenes de vivendes de xareps que se van despenjar aquesta setmana a Francina, el Mangal i en Pedro Sánchez. I 4.000 milions d'euros ara també promeses per part de Pedro Sánchez han fer vivenda. Bueno, és que en Pedro Sánchez eh, uh, ja no és creïble. Al a uh, principi de la legislatura ja, ja va proposar que faria un parell de desenes de mils de vivendes de protecció oficial. Això no va complir. Eh, uh, dilluns anuncia aquests 50.000 pisos eh, uh, de Tsarep i ara fa aquest altre eh, um, anunci de 4.000 de 4 milions. Senzillament, és una operació amb maquillatge. El Partit Socialista ha detectat a les seves enquestes internes que hi ha una fuga molt important de vot, sobretot jove cap al Partit Popular i una causa important d'aquesta fuga de vot del Partit Socialista cap al Partit Popular és la problemàtica eh, de vivenda. Això molt més accentuat a les illes Balears. I per tant ara comencen eh, els anuncis electorals. Perquè jo vull demanar una cosa, Sebastià. Realment, què s'ha de fer o quina proposta té el Partit Popular, que se pugui fer, que no hi hagi de menester estudi, jurídic, tècnics i demà, no, que ja ho tingueu comprovat perquè no només a xerrar d'Espanya, anem a xerrar de naltros aquest problema habitacional de vivenda tan greu que està patint, ahir hi havia inclús un tertulià que ho comparava, no, no, no amb mesures econòmiques, sinó el que s'afecta a crisi, el que van viure l'any 2018, però d'una altra manera, ara, ara vivim un problema de que no sabem allà on podem viure, amb vist joves pagar 500 euros per un quart en dret a cuina i para de comptar, això ja fan per allà Quines jo, jo mesures... Si, jo... si, plante... si m'ho per... Sí. Jo, si permeteu, uh, Miquel Àngel, vos diré el que crec que no s'ha de fer i després eh, vos diré quines són les nostres propostes perquè el malament que s'ha posat per culpa de Francina Armengol el tema de la vivenda de les Illes Balears no basta una mesura ni dues i possiblement eh, no bastarà una legislatura per arreglar-ho. De cap manera han de seguir en les polítiques i els anuncis populistes que s'han fet fins ara. Eh, quan han estat desesperats han intentat Um, cercar culpables, eh? per exemple, xerraven de prohibir la venda a no residents eh, estrangers, quan tots sabem que dins la Unió Europea això eh, no és possible, quan tots sabem que l'economia que mou les eh, promocions malament després es venguin a eh, estrangers, i quan tots sabem que la prohibició de vendre als estrangers no és tal, sinó que és una prohibició de vendre als propietaris d'aquí Uh, realment en aquí en aquí ells voldrien vendre per es preu que ells poguessin aconseguir. També han parlat quan se sentien des, desesperats de limitar els preus uh, de lloguer. Això tampoc durà conseqüències bones. A sen revés, empitjorarà uh, el problema. Faria que augmentessin aquelles rentes més baixes i automàticament pujassin cap en els límits que s'establissin, però sobretot el que aconseguirien limitant el preu de lloguer, de lloguer és que molts de propietaris traguessin les seves vivendes eh, del mercat per no estar disposats a llogar-les a un preu eh, inferior del qual poden obtenir ara. Varen arribar a proposar, no sé si vos en recordareu, que havien de viure a dins contenedors. Jo això ja sol m'ho comentar. I ara aquestes propostes eh, de, de Xaret. Davant d'aquestes mesures o propostes populistes, nosaltres duim un programa de seny, nosaltres duim un programa de sentit comú. Vos ho explicava antes, hi ha 70-80 mil vivendes secundades de la conselleria que, que són de propietaris particulars, eh, de gent d'aquí, que en aquest moment estan tancades. I nosaltres, els propietaris, els veiem com a aliats, no com a contraris. Els veiem com a aliats que són els que més poden ajudar en els ciutadans de les Illes Balears a solucionar el problema de la vivenda. Per tant, duim en el nostre eh, programa electoral un programa de lloguer segur per incentivar els propietaris a treure aquelles vivendes que ara estan tancades eh, en el mercat. Bàsicament assegurant el cobrament de les rentes i també assegurant en els propietaris davant possibles desperfectes quan s'acabi el contracte de lloguer. No basta una mesura, no basta una mesura, totes ho sabem i no serà a un curt plaç de temps a solucionar els problemes de vivenda. Per tant, en duim d'altres. Creiem que de començar a xerrar i si pot ser el màxim consens possible de sobretot a les ciutats de les Illes Balears créixer amb altures. Les Illes Balears eh, són illes i per tant som un territori finit. Per tant, hem de començar a plantejar en créixer amb altures especialment a les ciutats. Després tots sabem que les composicions eh, de les famílies fa 20, fa 30 anys eren diferents. Ara, la fisonomia de les famílies, antes se vivien els padrins, eh, moltes famílies tenien més fills que ara i les cases, sobretot en els pobles, eren més grosses. Han de començar a plantejar la possibilitat de dividir aquestes cases grosses, aquests casals de Dimpalma, en més vivendes. Aquí on antes hi havia una vivenda, possiblement se'n poden treure quatre, 5 o 6 i seria una manera més de posar habitatge a disposició de la societat. Altres mesures que du el Partit Popular, eliminar l'impost de transmissions patrimonials, a zero per menors de 30 anys. Els problemes els joves en aquest moment no poden accedir a la vivenda. I això, en altres, xerrem molt de que s'han carit el preu, però és que un component del preu és l'impost que els joves han de pagar a l'administració. Per tant, una de les propostes del Partit Popular és eliminar eh, aquest impost. Després, les desclassificacions d'urbans i d'urbanitzables que, que ha fet l'esquerra. No, no, no pot ser de cap manera. Un, el component més important del preu de la vivenda és es preu del sol. Si eliminem sol, encarim el poc sol urbà que queda. I una altra eh, de les mesures que també té que veure amb, viver, amb, amb vivenda i per donar seguretat als propietaris. Han de lluitar contra l'ocupació. Els ocupats són delinqüents, no són un perjudicats de la societat. I, per tant, nosaltres eh, duim en el nostre programa que els ocupes no tinguin ajudes socials, que ets que ets ocupes no tinguin possibilitat d'accedir a vivenda social, que ets ocupes se'ls pugui fer fora en 24 hores i que els propietaris, estens que tenen els seus immobles ocupats, no hagin de pagar els imposts, les tasses o, o els tributs referents en aquells immobles. Per tant, com veus, duim un seguit de mesures i som conscients que això no serà fàcil ni serà a curt plaç. Però el que no volen fer és enganar a la gent amb mesures, amb mesures populistes, com s'ha anat fent l'esquerra, que no han fet més que encarir eh, el preu de l'habitatge de les Illes Balears, que és molt greu, molt, molt greu. Hem de, hem de tenir en compte que les Isles Balears se donen situacions que no se ven. Hi ha gent que només pot llogar una habitació. Hi ha famílies que han de compartir vivenda amb altres famílies. Hi ha gent que viu dins caravanes. Hi ha barris de Palma que estan, que s'hi estan plantant les caravanes perquè la gent hi viu allà de dins i no pot accedir a vivendes. O hi ha professionals, com per exemple metges o guàrdies civils, que no poden venir a les Illes Balears per l'increment d'espreu de la vivenda d'aquesta setmana. Malauradament també hem pogut veure la notícia d'un guàrdia civil a Eivissa que vivia dins una furgoneta. Jaume, uh, Jaume, perdona, Sebastià Sagreras, uh, la veritat és que jo, jo el que t'he dit una cosa i t'ho dic clar, veig que teniu clar el que fareu uh, si governau, el que això sí, uh, també has d'estar clar, uh, ànimo, ànimo perquè són moltes mesures a prendre en torn a la vivenda per arreglar el que tenim en aquests moments. Uh, i sé que n'amarga en, en una entrevista que va dir uh, aquí la presidenta del Partit Popular a Canal 4, va dir que s'hi posaria fil de la guia en els 100 dies primers de, de govern s'ha, com tu has dit, una feina àrdua i, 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 fer, i ferragosa, però aneu-hi de cap des del minut 1, perquè és més que necessari aquest tema. Som conscients que les coses estan difícils a les Illes Balears, que hi ha un deterioro important després de vuit anys de ser president del Mangol, però nosaltres duim un programa de seny, de sentit comú i, api, i aplicable. Sabem que no serà fàcil, la presidenta ha tingut més de 300 reunions eh, en la societat civil i fruit d'aquestes reunions donem un programa concret i que algunes de les mesures se faran dins els 100 primers dies. També una reforma fiscal que afectarà també a, a solucionar o que ajudarà també a solucionar el problema de la vivenda i dins d'aquesta reforma eh, fiscal la presidenta ja va anunciar dins els 100 primers dies de govern, entre d'altres coses, s'eliminarà l'impost de successions i donacions, tant per causa de vida com per causa de mort. O sigui, tant les herències com les donacions en vida, especialment de pares a fills, entre home i dona, entre cònjuges o de padrins i nets. Això és una mesura fiscal, però que també de qualque manera podrà ajudar en els joves a poder accedir a una vivenda, en aquest cas per herència. Sebastià Sagreres, cap de campanya del Partit eh, Popular. Avui en el primer convidat en aquest especial vivenda que fèiem avui a el 4, Ràdio i Televisió. I ara te diré una cosa amb confiança, ja que aquí és com a teva. Eh, la pròxima entrevista que donis un altre mitjà de comunicació amb Skype, atures les llametes, perquè mos ha ballat la pantalla a mitja hora del, de, de, de ball de Chiam que i del Nibis quan Xerres. I han fet un... Ja. Jo te la pantalla, jo deia, o oh, hi ha un terremoto o és un Sebastià que té les llames que... que... Ja quan estudiava, me passava el mateix, pot, ser la cama dreta i tot per Una ferrada forta, Sebastià. Una, una ferrada i gràcies. i siau bon dia.